l'entusiasme que m'ha donat aquest acompanyant de camí aquest any. Passar-se per haver-ho fet possible. I doncs comença aquest any amb una moguda bastant gran. Havia de ser un show cooking, però vaig creure que, degut a el que ha passat, crec que era interessant explicar. Les 6 proves que es basava aquest Woods Blood Masters, potser tenim una gran feina, que és situar la pastisseria a l'altura d'on està la cuina, perquè crec que la cuina, perquè evidentment des del minut 1 es valorava tot. Per tant, 5 anys i mi vida ara mismo està enfocada realment a la pastisseria. I vaig voler buscar productes de proximitat, oli de Vilafranca del Penedès, sal de Salí de Camarils. Dulce y además de comprobar cómo es cada persona, la persona que el pastelero, un poco todo al origen de las cosas y al producto autóctono. Creo que es súper interesante utilizar ingredientes de proximidad porque al final... Una cata de chocolates que a més hi hagi una part de... Doncs bé.